la canya, amb Carles Sis. Bones. Hola, Dic Mar, vinc a l'entrevista. Sí, ya te conozco, Sí, segur. Sí, me va presentar 3 vegades. 3. ¿Qué vols veure algo? Pues sí, una canya, sisplau. Ahí també. 2 birres. Una pa la mar. Sí, que ens vam conèixer a l'Os de Balaguer, ens vam conèixer Sí, aquí un altre dia, a Os de Balaguer? a Os, Os? A l'Os. a l'Os. A l'Os. Sí. Vale. ¿No te acuerdas? Sí. No me acuerdo cómo se llega, pero me recuerdo del poble. ¿Que te había fumado un porro? No, No, perquè jo estava on Jesucristo va perdre l'espardenya. no está tan lejos. Avui entrevista, eh? Molt Sí. bé. Salut. Avui toca. Salut. Molt Escol. bé. De què parleu avui? Pues, De que buena que està la birra, no? per donar-li una mica d'èmfasi, de relacions no monògames ètiques. Fuera, vete. Què en vol saps dir d'això? No sé nada yo eso. Yo. A què et sona això? Has sentit parlar? Has buscat? Monógamo suena a nomo, mono, no sé què vol dir. Quasi. Tens una relació tu ara? Sí, Quantes en tens? de què? De relacions. Però de què? De relacions tinc moltes, ma mare és una relació també. Correcte, sí. Pues relacions que tu trobis que són importants, Moltes. vale. Relacions de parella, Una. vale. Pues en aquest cas, si relació de parella tens una, ets monògam, pot ser. O potser no, però de moment estàs exercint la monogàmia. Bueno, y puedo ejercer de médico también, ¿no? Si quiero. A veure, per voler sí. Ara ja Claro. la llei... Mira, jo te dic, clar, ja de m'una en tinc prou, de parella. No sé tu, però jo m'una en tinc prou. Como pareja sentimental. Vale. I quines llavors voldries de més? No, ya tengo otras, tengo amigos, tengo familia, pero no me los follo. Yo mi madre no me la follo, digo yo. O mi padre. Jo Mi padre això se ja no follo. m'hi fico. Jo això Por eso que no... les seves Digo, porque hay fílies... sexo y hay convivencia, pues amb una. Bueno, però hi ha diferents tipus d'amor i de relacions. I Sí, no... claro, ma mare me l'estimo molt. Per això, pues, això és una relació afectiva, però també hi ha relacions només sexuals o sexoafectives. Depèn del vincle que tu generis. Fem un diccionari, no? Sí, la veritat és que sí. No és una que m'agradi, però sí. Com se diu? El box. Hay un diccionari que se llama box. Sí, però no mentis a Vox perquè... L'Alberti. Sí, perquè no crec que el faci gaire No, però el diccionari gràcia. de box està molt bé. Però box, clar, No crec que surti amb aquest diccionari, ¿no? però bueno. Vale, muy bien, pues nada. O sea, hoy habláis de relaciones no sé qué. Exacto. Vale, está bien. Es que yo voy a tener una novia que de fer els cuernos, di ella que em fer els cuernos. Era... Clar, que tenia una relació oberta, Sí, però només sí. ho sabia ella. Sí, perquè el dia que jo li vaig dir... Pero tú sabes, ¿no? Un ataque de celos de esos de... Que una telenovela venezolana junta con la turca, las juntas, una explosión rollo Big Bang, pues es lo que le iba a pasar. Y yo pensaba, hostia, pues vaya relación de mierda abierta que tenías tú, porque solo para ti. Però llavors, la teniu oberta o només ho sabia ella? O què No, què ha ella passat? no era... Pues, Ella te va ficar les banyes. No, m'ho di, no, però bueno, tenim una relació d'amics derechos i jo m'he anat amb aquesta persona i dic, bueno, passa res, jo també m'aniré amb alguna, sí, fes el que vulguis. Ah, que se va enfadar quan tu ho vas fer. Sí, claro, però molt. Home, clar, és que si t'enfades per fer-ho poc, ho fas... no cal enfadar-se. Com, però poc, vol dir? Que si t'enfades... Clar, si t'has enfadat, t'enfades amb ganes, fer-ho poc. Vale, no sé. Però no se diu atac de celos, això, de tota la vida. Sí, i això és una que s'ha de gestionar i que també parlarem amb la Maria, la gestió Tengo una broma dels celos. No, ahora no la tengo. Tengo una broma de mierda. Me va a tirar un celo, digo, lo mató por un ataque de celo. Da igual. S'ha de tenir molta força, De mierda chiste, ¿la has pillado? Sí, però no passa res. Podem fer veure que no l'has contat i ja està. No, però sí que l'he contat, però és que fa gràcia a vegades, aquest xiste. Sí, potser després de 3 o 4 començo a riure una mica. En los sucesos del Segre o de la mañana, da igual, no seamos sectarios hoy, o el Mundo o la ABC, pues, lo mató por un ataque de celo. Pero de celo, de celo. Sí, claro. Aquells que presenten d'aquells que pesen. Dels d'obra, sí, els de tancar caixes. Sí, aquells. Pues allò te foten al cap i et trenquen el cap, Potser ens cal Se a me baix. he ido por las petaneras ahora, No, però potser ens cal un celo d'aquestos a baix per... Depèn del que ens preguntin o depèn de Aquí. què parlem. No, jo no hi seré, No per tu. Jo estaré amb la Maria. Dic que potser ens cal a la Maria i a mi un celo d'aquestos per si li hem de tirar alguna al cap.
No, pero yo creo que los... Home, els que venen sempre aquí al ràdio la sempre són normalitos. Bueno, va venir un dia un... Uf, aquell dia li revento el celo al cap, eh? Un dia un, no sé si estaves tu, tu has vingut alguns, no? Sí. Quin era? Aquell que va vindre que... No me acuerdo. Había un que se va a ficar, yo no estoy de acuerdo contigo. Digo, bueno, vete, no sé, vale, está de acuerdo. No sé, no me recuerdo com va anar. Per reventar-li la cara. Pot ser. Ah, potser, me pot sonar. Sí, te sona? Me pot. No sé de què parlàvem aquell dia. Bueno, de què parlàvem, jo no parlo mai. I llavors, pues molt bé, m'alegro que vingues a l'entrevista. Va, està bona la birra, eh? Com? Hay una cosa que me jode mucho. Los pintalabios. sí, porque después tengo que limpiarlo. Pues no lo gires, ya que estás aquí bebiendo, bebe de este lado que solo tengo que limpiar un lado. Después, con el estropajo. Que Ja t'ho después... netejaré abans de tornar. Netejo una mica de drapet. No, pero le paso por el rentaplats, pero el rentaplats no el neteja, això. Es que pasarle con la fregona. Tornant a lo dels gelos. No ets gelos tu, llavors? Yo no. Mira, yo tengo mi mujer. Vale. Heterosexual. Vale. Básico. ¿Vale? O sea, misionero. El casi primer es. paso para dejarlo es asimilarlo. Muy Sí, bien. misionero, pum. Si no, si todo bien. Si no, mis sentimientos son esos. Jo a la meva dona sempre li dic, vés-te'n, amb un altre. Si jo t'estimo igual, t'estimaré igual que vagis amb un altre. Però no estaràs conmigo. No. Clar, però si se'n va amb un altre ja no pot estar amb tu, o sí? Bueno, yo me da igual. O sigui, si se'n va amb un altre pot tornar després a casa amb tu o no? Hombre, pero solo yo o solo el otro. Dos no a la vez no. Bueno, eso lo tendrá que decidir ella. Bueno, claro, no, pero yo no. Yo conmigo no estarà. Vale. Si no m'ho diu, seria una tradició. Clar, si no t'ho diu estaria amb el mateix, que només estaria relació oberta per una part, llavors ja no seria una relació Clar, no monògama ètica. Espera, que me está cogiendo calores. No, ètica què vol dir? Ètica vol dir respecte. Correcte. No, pues ja està, pues amb respecte. Per això mateix que si són banyes ja no és ètic. Claro. Si La bigàmia. hi ha un tracte no... Com se diu? Un tracte no escrit. Un tracte de paraula, un tracte de... Aunque de mirada, aunque sigo. I no teniu cap No clàusula tenim cap de clàusula. dir... No hay cláusulas, no. Chica. No hay Res. cláusulas. ¿Qué cláusulas? Bueno, fuimos a un notario y 200 páginas y tenemos que firmar cada una, me jodas. És que m'ha Eso no xivat és una un relació, pajarillo, m'ha xivat un pajarillo una coseta. Que te chivan Queda pajarillo. chivo, a ver, ahora me he de quedar yo. ¿Pero qué haces aquí? Ah, que ya comencen. Claro, pero Ah, que a te ver, baixar. ¿qué t'ha Sí, perquè chivat? t'ha xivat pajarillo. pajarillo. M'ha xivat que hi havia una clàusula no escrita que potser si tu te trobes a la Scarlett Johansson, Ah. això està permès. No, ahí sí, I aquí... sí. No, pero eso siempre lo digo aquí, pero bueno, claro, al final... Bueno, clar, jo aquí no hi soc claro, sempre. Porque A mi m'ha xivat un pajarillo. Perquè de quasi és Portulleres. impossible. Clar, i vull dir, això Bueno, ho has d'explicar. Casi es imposible. O no. O no. O no. En el meu cas no, però en l'altre cas és el Romeo Santos, que la meva dona és dominicana. Llavors el Romeo Santos es como el Juan Luis Guerra, pero un jove. Es el que la peta más allí en el merengue y en la bachata. Pues claro, ya, Romeo Santos todo el día. Yo le he ido un día. I aquest està permès. Pero amb ella, sí, lo he dicho, hombre. I pot tornar després a casa. Sí. Es como, Una noche loca. como eso que la musa o el muso que te gustaría meterle... Correcte. Ah, la musa també. Bueno. Quina seria la teva? Scarlett La Johansson. Scarlett. També està permès. Sí. Pues això ja és un pacte dintre de la monogàmia que pot haver Pero a sabiendas que es casi imposible. Pero O si no. pasés de verdad... ¿Tú ves la peli que ya que al final va un tío $1 millón y digo, si me quedo con tu mujer esta noche $1 millón y parlen entre ells? ¿Sabes? Es la peli que No, pero te sigo, no. que al final la tía se mama el tío, pero y s'acaba un dramón. I penses que passaria això? A mí ella no, pero de parte de ella sí. Però que, senyors, que hem de baixar ja. Bueno, pues estamos aquí muy tranquilos, en la vida, ¿eh? Es que tú ves- Ponle una, que tiene Jo mucha prisa. me'n recordo l'any passat que fèiem el Ràdio Last, que jo estava baix, que ja em vas despatxar, i em vas dir, va, fem la secció aquesta de Que ven- podràs parlar tot el temps que sigui, clar, Sí. però és que ara ja... Ah, ja, però ja has vingut ja. Clar, home, però és que aquí, si algú no fique... Bueno, la cosa és que jo ara puc marxar amb ella, però tu pots seguir parlant. Sol, Bueno, és veritat. Tens la contra càmera la aquí. paret. No, bueno, tinc els clients, que bueno, Claro. però estamos... Vale, no pasa nada. Bé, Seguim després? sí. Vale, pues Això más. sempre, clar. Pues después de la entrevista, yo no baixaré que tinc de fer croquetes. Però Ah, bueno. pues després pujo segur. Si podem No, contactar amb la cuinar, Scarlett no necessito- Johansson o amb el Romeo Santos, igual fem aquí un apanyo. O mirarem. El Romeo Santos Felices los cuatro, també. no tinc el número. I la Scarlett no el tinc, però podria tindre.
Ah, ¿podrías? Sí. Pues ya no es tan ¿Sabes eso imposible. ¿Sabes eso que hay como 7... Sí, 7 personas hasta No conocer para. a... El Scar está la tercera. No no callar. No, sí, adeu. Vámonos. Pero en serio me haces callar siempre, ¿eh? Sí. Anda, me he dado por culo. Un día te voy a hacer así. Ay.